Hola, benvinguts a la taula de reflexió de les 10 notícies. Aquesta setmana el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit que les ajudes fiscals d'Espanya a l'Església Catòlica poden ser il·legals. Ha explicat que algunes d'aquestes exempcions fiscals poden ser ajudes estatals prohibides si no es dediquen a finalitats religioses. És a dir, i per posar l'exemple que ha examinat el Tribunal de Luxemburg, si una escola religiosa fa obres, ha de pagar els impostos municipals perquè el centre s'hi està exercint una activitat econòmica i cobra matrícula. Aquesta escletxa oberta pel Tribunal de Luxemburg posa en dubte l'estatus especial que l'Església Catòlica té a l'estat espanyol, fonamentada principalment en el concordat, el famós acord signat per Franco i el Vaticà. Però el pes de l'Església Catòlica, la seva influència, el seu poder, si es vol, va més enllà del concordat. Fa no gaire hem vist condecorar Mare de Déus a la policia o baixar les banderes a mitja asta durant la Setmana Santa per la mort de Crist. I veiem com són presents en sectors tan importants com l'educació o la sanitat. I davant de tot plegat ens preguntem com és que, malgrat ser Espanya un estat aconfessional i malgrat cada cop té menys seguidors, el pes de l'Església sembla no disminuir. Avui parlarem del pes de l'Església en la nostra societat amb la Sílvia Luque, l'Àngel Casals i en José Díaz. Molt bona nit a tots tres. Bona nit. En una escala de l'1 al 10, any 2017, estem a l'any 2017, per tant fa 2017 anys de Jesucrist. En una escala de l'1 al 10, quin creieu que és ara mateix el pes de la religió catòlica en la nostra societat, José? 7. 7. Àngel. Sí, havia pensat la mateixa xifra. Si fos l'estat espanyol, 7,5, diguéssim, no? Una mica més. Sílvia? Clar, jo ja començo a fer preguntes, Deu ser que soc sociòloga. Depèn d'on mirem. Si mirem en el que és la societat i, en aquest cas, els ciutadans, diria un 4, un 3 entre els més joves. Si mirem en el pes efectiu que té l'Església a l'hora de determinar polítiques i a l'hora d'incorporar relat i discurs a l'agenda mediàtica, doncs potser sí un 7, 8. Sílvia, quin nombre de creients es calcula ara mateix que té l'Església Catòlica al nostre país? Doncs mira, ara de creients, segons els baròmetres del CIS, es considera que hi ha al voltant d'un 70%. Ara, si mirem aquestes dades segons edat, varien enormement. És a dir, ens trobaríem que prop d'un 92% de les persones majors de 65 anys es consideren creients de la confessió catòlica, però que si mirem aquestes mateixes dades pels joves entre 18 i 25 anys, doncs no arriba al 50%. O sigui, en aquest cas ja hi ha més joves que es consideren no creients que joves que es consideren creients. Llavors aquí el biaix generacional és molt gran. Ara fa un moment explicava que Espanya és un estat aconfessional. Quina diferència hi ha entre un estat aconfessional i un estat laic? D'acord. Un estat aconfessional és aquell que no té cap tipus de confessió religiosa o que considera que cap confessió religiosa és de caràcter estatal. Un estat laic seria aquell que no dona cap tipus de privilegis a cap confessió religiosa i que es manté neutral respecte al que serien les confessions religioses. I això és el que no acaba de passar en el nostre estat. La Constitució estableix que no hi ha cap confessió religiosa que sigui de caràcter estatal, això ho estableix l'article 16 de la Constitució espanyola, però sí que el mateix article 16 recull que ha de fer una sèrie de convenis, acords amb les diferents confessions religioses i aquests són els que aquest tercer article d'aquest article 16 de la Constitució és el que ha tingut una interpretació molt àmplia de quin ha de ser aquest conveni, aquests acords que s'han d'establir amb les confessions religioses. Ha estat a partir d'aquí que s'ha donat o s'està donant encara un tracte de favor a l'Església Catòlica o s'està produint aquest tracte de favor? El tracte de favor s'està produint. Fins i tot si el comparem amb altres confessions religioses, també és evident que és molt gran la diferència i el tracte de privilegi que es dona a l'Església Catòlica. Aquest article, diguem que és la via d'entrada, però el que realment marca aquestes condicions de privilegi és el concordat del 1979. Tu mencionaves el que s'havia signat prèviament amb Franco, que aquest es va signar al 53, però és que en democràcia es signen els concordats del 79, del 3 de gener del 79, que són els que estableixen gran part d'aquesta relació
relació de privilegis que hi ha actualment amb l'Església Catòlica. No és l'únic acord ni l'única normativa que privilegia la presència de l'Església Catòlica a moltes institucions. De fet, hi ha molta legislació posterior que continua donant cabuda, entrada i recollint aquesta relació privilegiada. En quins àmbits és més forta aquesta influència? Abans ho comentava, l'educació i la sanitat semblen molt clares. Clarament són els que més, perquè encara, a més, tenim un sistema de concerts de l'ensenyament, que això continua sent una anomalia també, a partir de la llei d'educació que intenta generalitzar l'educació pública a tots els nivells, el 1980, de forma temporal s'estableixen, o havien de ser de forma temporal, s'estableixen uns concerts per tal de garantir aquest dret a l'educació que haurien d'haver-se anat reduint a mesura que avançava aquests 40 anys. El que ha anat passant és que aquests concerts no s'han reduït i que s'han tancat, de fet, en els darrers anys s'han tancat més escoles públiques que no pas escoles concertades. Se les continua privilegiant. Aquí a Catalunya tenim un 50% d'escoles públiques i un 50% d'escoles concertades, de les quals el 60% són escoles religioses i confessionals de confessió catòlica. I en l'àmbit de la sanitat, com és aquesta presència? Tots tenim al cap la imatge de monges als hospitals, però és més que això, no? Sí. Més enllà d'això i dels possibles hospitals que encara quedin d'aquelles cases de caritat que eren propietat de l'Església, hi hauria el dret que els atorga la llei de 1985 de tenir presència en els centres hospitalaris per donar serveis religiosos. I més enllà d'això, i això és una cosa que també regula les comunitats autònomes, hi ha la possibilitat en moltes comunitats com a decret i en l'altres hi ha la porta oberta, com seria en el cas de Catalunya, de que formin part els capellans dels consells d'ètica assistencial. Aquests consells són uns consells molt sensibles que estan constituïts per metges, per personal sanitari, que són els que han de fer dictàmens de com s'ha de procedir en situacions d'extrema gravetat en la que la component ètica, o sigui, la legislació ni el component mèdic sigui prou clar com per prendre decisions. És a dir, doncs en quin moment s'ha de desconnectar una persona que està en una situació terminal, com se li ha de fer l'acompanyament. Llavors, clarament, en aquest cas, aquestes persones, aquests capellans que formen part d'aquests consells tenen una perspectiva molt determinada. Llavors sí que com a mínim caldria obrir un debat. Jo crec que està clar si han de formar part o no d'aquests comitès. I ja et dic, en casos com la Comunitat de Madrid i són per decret, aquí a Catalunya hi ha un 35% dels comitès d'ètica, hi ha presència de capellans. Sílvia, en aquesta primera tanda de preguntes m'he reservat pel final la dels diners. Com es finança l'Església Catòlica aquí? Hi ha allò de la creu, de la creueta. Sí, que just ara acaba. Que just ara ha acabat, la declaració de la renda, i que en si mateix és també tot un tracte de favor, perquè tu pots decidir per aquesta única institució o totes les altres. Com es finança l'Església Catòlica a l'estat espanyol? Es finança per moltes vies, en realitat, però sí que la més coneguda... El seu patrimoni també és inabastable, no? Sí, i a més amb tota la política d'immatriculacions que hi ha hagut des del 98 amb la reforma de la llei hipotecària fins al 2015 que es va abolir aquesta reforma, hi ha hagut un moment d'incorporació de patrimoni per part de l'Església a través d'aquesta figura de la immatriculació, és a dir, eren propietats que no estaven registrades, que la pròpia Església pot dir que són propietat seva per motius històrics. Llavors, des del 98 fins ara, es calcula que hi ha hagut unes 4.500 immatriculacions, que a més moltes d'aquestes propietats immatriculades l'Església ha aprofitat per vendre-les i treure'n una plusvàlua. L'argument de l'Església... Immatriculades vol dir que se les ha fet seves? Sí, que
diu que són seves perquè històricament eren seves i perquè... Imaginem un poble que li cedeix al rector una casa perquè hi visqui. Sí, en aquest cas seria més... Sí, aquest tipus, fins i tot centres religiosos, que podríem dir, un centre religiós, efectivament, allà s'hi fa culte de l'Església Catòlica, li pertany. Hi ha un gran debat, perquè al final aquests centres han estat, en molts casos, i a més està molt documentat, pagats, fets per la comunitat, pel poble. Llavors, el poble entenc que li pertanyen, o sigui, que no pertany a la confessió, que el poble durant un temps li ha cedit el culte a aquella confessió, però que seria en propietat de la comunitat i no tant de l'Església. Aquest seria una de les vies, però diguem que les vies més clares de finançament i més directes serien aquesta de la creueta, a la declaració de l'IRPF, que sí que és una anomalia, perquè és l'única confessió que pot fer això. Són uns diners que, a més, són diners que no és una donació que se suma a l'impost que tu pagues, és a dir, una persona paga un impost i deriva una part d'aquests impostos que per lògica haurien d'anar a pressupostos generals i no van a pressupostos generals, sinó que voluntàriament una persona pot decidir que allò es deriva cap a la confessió religiosa, a diferència del que fan altres estats. Alemanya, per exemple, té un impost en el que la persona que és creient d'una confessió concreta decideix que vol aportar, a més del que ha de pagar dels impostos de les persones físiques, que vol aportar una quota, una donació. L'Estat, en aquest cas, ho gestiona, que també podríem fins i tot qüestionar-ho, perquè l'Estat ha de gestionar això, però diguem que ja seria un pas molt diferent en el que ens trobem ara. L'Àngel demanava la paraula. Sí, no, era en relació a les propietats de l'Església. Hem de tenir present que en el segle XIX, primer en temps de Godoy, és a dir, molt a començaments del segle XIX, i després, durant el mandat d'un ministre que es deia Mendizábal, en els anys 30 del segle XIX, es fa un procés que és l'anomenada desamortització. És a dir, els béns de l'Església passen a l'Estat que els ven a la seva vegada. Però no tot es ven. Posaré un exemple que ho entendrà tothom. El monestir de Poblet. El monestir de Poblet va ser buidat. És a dir, els monjos van ser exclaustrats i tot allò va passar a mans de l'Estat. I no el va comprar ningú, a diferència del monestir de les Santes Creus, que sí que va ser comprat per propietaris privats. Temps després, a partir de finals del segle XIX, i especialment durant el franquisme, l'Església reclama els béns desamortitzats que no estan en mans privades. I, per tant, aconsegueix des de finals del XIX, en un procés molt llarg, que l'Estat li torni allò que s'havia desamortitzat i, en alguns casos, que compensi algunes de les pèrdues que s'han produït. I, per tant, és a través d'aquest procés que l'Església torna a recuperar part del patrimoni que havia perdut. Hi ha algun que no l'ha recuperat. Per exemple, la propietat sobre poblacions senceres, això, quan desapareix el feudalisme, també desapareix de mans de l'Església. Però l'Església ha pogut recuperar terres, ha pogut recuperar cases, ha pogut recuperar convents i monestirs i obres d'art gràcies a aquesta reclamació constant a l'Estat. Àngel, viatgem més enrere en el temps. Per tenir aquesta conversa necessitem saber en quin moment, més o menys ho sabem, no? Però com i per què eclosiona el poder de l'Església Catòlica al món? Al món d'aleshores i, a poc a tot el món. Clar, és un procés molt sorprenent, perquè en origen el cristianisme, en el millor dels casos, era una secta dins del judaïsme. No era més que això, la consideració d'un senyor que s'havia considerat el Messies, com n'hi havia hagut d'altres, no? Però aquest té la sort, o aquesta secta té la sort, de que traspassa el món jueu a través de l'empelt amb la filosofia hel·lenista, i això el José Sidecas en podrà parlar millor, a través de Pau de Tars, que, diguem així, traspassa i intenta crear un llenguatge i una idea que vagi més enllà dels propis jueus. I dins l'imperi romà, com l'imperi romà era un estat que permetia la llibertat religiosa, sempre amb una condició que cap religió podia posar en qüestió l'existència de l'imperi, i de fet l'imperi romà tenia un costum d'una religió gairebé d'estat, gairebé cívica, que permetia convertir els emperadors en déus, que arreglava fins i tot els actes de l'Estat en funció de la religió politeïsta que practicaven.
I això fa que, a partir de cert moment, quan l'imperi comença a tenir una crisi important de tipus cultural i identitari, que és cap al segle III, el cristianisme, que fins a aquell moment havia estat una església d'oposició a l'imperi, no oblidem que en molts casos els considerava la religió als esclaus, sigui vista com l'església que pot cohesionar novament el conjunt de la població imperial. I per tant, el que fan els emperadors romans a partir de Constantí, que allò, diguem-ho així, es diu allò que a través de l'edicte de Milà converteix a la religió catòlica en l'oficial de l'imperi, no és ben bé així, però pel cas ja ens serveix, però no oblidem que Constantí no era cristià, és a dir, no es va batejar, tot i que quan va morir, abans de morir es va fer batejar, però ell no era cristià. El que fa és intentar col·locar la religió catòlica sota el control com a religió pública de l'imperi. De tal manera que això facilita la creació d'una xarxa, d'una estructura, que és la que avui en dia coneixem, bisbats, diòcesis, monestirs, etc., que a mesura que el govern de Roma va perdent la seva capacitat de control sobre el territori, va traspassant-la a les diòcesis episcopals. De tal manera que arriba un moment cap al final de l'imperi romà que es produeix una fusió dels organismes territorials administratius de l'imperi amb els organismes episcopals de l'Església, que passen a ser pràcticament una mateixa cosa. Quan l'imperi col·lapsa i arriben els regnes bàrbars, els bàrbars es troben amb una realitat que no poden canviar, que és la major part de la religió, la major part de la població europea, la major part, no tota, són ja cristians. En segon lloc, l'Església és la primera propietària de terres de tota Europa i ho serà fins al segle XIX. I, en tercer lloc, el poder real, sobre el control del territori real, el té l'Església, no el té el poder polític. Per tant, el poder polític que es munta a l'edat mitjana s'ha de muntar necessàriament amb el vistiplau de l'Església i acceptant, en primera instància, la supremacia de l'Església. I llavors, a l'edat mitjana es crea una concepció de la política, que alguns em penso que no han oblidat del tot, que és la de que, bé, l'Església, diguem-ho així, el papa és el senyor que té el telèfon de Déu, i quan marca el mòbil se li posa Déu al telèfon, mentre que els poders laics amb Déu només poden parlar o a través del papa o per WhatsApp, però no directament. I per tant, clar, diguem-ho així, el món s'ordena entre Déu, l'Església i els poders laics. I això serà així fins al segle XVI. Quan es trenqui l'Església catòlica i aparegui l'Església protestant, o les esglésies protestants, això es posarà en qüestió, perquè ara sí que hi haurà un model religiós en el qual les esglésies protestants accepten la supremacia de l'Estat per damunt de la supremacia del papa. El cas més clar és Anglaterra, on Enric VIII munta una església en la qual el cap de l'església és el cap de l'Estat, no a l'inrevés. No és el cap de l'Església el que és cap de l'Estat, és el cap de l'Estat que és cap de l'Església. I en altres llocs, com Suècia o les zones protestants luteranes d'Alemanya, s'accepta que siguin els prínceps laics els que gestionin els béns de l'Església. L'Església perdrà les seves propietats en el món protestant, però les mantindrà en el món catòlic. I per acabar, i a part queda el món ortodoxe. Allà la continuïtat de l'imperi romà bizantí fa que l'Església continuï funcionant com una església al servei de l'Estat, que és el que explica que encara ara les esglésies ortodoxes, la russa, la romanesa, la búlgara, la grega, diguem-ho així, actuïn sota el dictat de l'Estat que tenen. I no plantegin, el cas de la grega potser és una mica diferent, però no plantegin grans problemes al que és l'organització de l'Estat. De tal manera que una cosa que xoca molt és que a Grècia encara els càrrecs es juren davant del patriarca de l'Església ortodoxa, però no és perquè l'Estat estigui supeditat a l'Església, és perquè l'Església està supeditada a l'Estat, que és un cas diferent, no? I això, diguem-ho així, es perllongarà en el cas occidental fins al segle XIX. Per què? Perquè l'Església és l'única que tindrà capacitat per fer polítiques assistencials i per fer polítiques educatives fins al segle XIX. A partir del segle XIX, l'Estat anirà assumint aquest rol. I el que és més important, l'Església té tan clar quin és el seu paper que a partir del segle XVI, i el cas més clar és la creació dels jesuïtes, té claríssim que si vol controlar la societat ha de controlar l'educació, especialment de les elits.
I per això serveixen els jesuïtes, en primera instància, per formar les elits en un pensament molt rígid, que és el que, diguem-ho així, aquesta gent després portarà quan governi. Deixem-ho aquí, Àngel. Sí. Ens has fet un resum magnífic, evidentment una mica llarg, però necessari, Àngel, i a més ens anirà molt bé, perquè jo crec que ens situa ja en el punt de començar a parlar sobre el que volem parlar, que és el pes encara avui que té l'Església Catòlica. Deixem parlar el José primer, que hi ha hagut un moment que també li has dit. Això el José també ens ho explicarà, aquesta relació entre el poder i l'Església o la religió, no? Bueno, jo, en primer lloc, volia, per introduir la resposta a aquesta pregunta, aclarir una mica el meu set, perquè jo comparteixo que si atenem a el que un percebeix al seu entorn, un tendria a posar un 4, un 5, sobretot en segon quin entorn on se mou, a la universitat, hi ha un ambient una mica més laic, o a Catalunya, que aquesta enquesta mostra que també les proporcions són diferents, però després un reflexiona i pensa, bueno, la influència de l'Església a través de qui té el poder és més alt, però després pensa, bueno, i per què és més alt a través dels que té el poder? Justament perquè qui té el poder és conscient de que potser la presència de l'Església a la societat en general és més alta. I si pensem com el poder ha tingut, que els poders polítics, els partits, els governs, ho han tingut de fàcil o de difícil, cadascú en el seu cas, amb l'avortament, amb el divorci, amb l'assignatura curricular a l'educació, amb la llei de matrimoni igualitari, etc. Llavors, amb la meva opinió, se n'adona que la presència real, encara que desafortunada, en la meva opinió, de l'Església a la població normal és més gran que un 4,5 i llavors jo la posaria en un 7. I això d'això és indici que, per exemple, després de 20 i pico anys de governs socialistes i de múltiples promeses de denunciar el concordat del 79, que és un acord completament inconcebible en qualsevol país normal, no? És com si ara... Perquè és un acord amb un estat. I per això jo crec que no només el laïcisme, l'aconfessionalisme de l'estat espanyol es posa en qüestió amb el concordat, perquè va ser un acord d'estat a estat amb un altre estat, condició per aplicar el qual és assumir certes polítiques relacionades amb la seva una religió d'estat, que en el cas del Vaticà, òbviament, és el catolicisme. És com si féssim un acord amb Iran o amb Israel, i part d'aquest acord fos protegir o incentivar les religions, musulmana o jueva. Això seria inconcebible, no? Al Vaticà li ha anat molt bé ser un estat. Bueno, viu d'això, bàsicament, no? Llavors, jo crec que el fet que una anomalia tan gran hagi costat tant de fet, no hagi costat tant, de fet, encara no s'ha pogut renunciar, és indici que la presència encara en les capes d'edat més gran, no? I suposo que això va canviant, i per herència clarament del franquisme, és molt més elevada de la mitjana als països europeus i molts més que molts desitjaríem, no? I respecte de com això influeix als valors, diguem-ne, quotidians, doncs, bueno, això depèn en la mesura en què aquesta, diguem-ne, ideologia religiosa efectivament modula els valors d'algun sector de la societat. Jo crec que si tindria que resumir amb un únic adjectiu, el més destacat jo li qualificaria com intolerància. És a dir, la intolerància que pateix en molts aspectes la societat espanyola per mi és conseqüència de la extensíssima influència de l'estament catòlic oficial a través del poder polític, de l'educació i dels altres índrets on pot afectar. I això ha implicat que hi ha molta gent que creu natural que perquè algú cregui que una cosa està bé, té dret a que els altres que no pensen això es comportin com ell vol. I això, hi ha molts valors diferents, després podríem parlar-ne, però per mi això és el que encara més m'impressiona, més me deixa bocabadat i més, diguem-ne, em deprimeix, perquè això és completament oposat als valors democràtics i als valors de respecte comú, no? Estic parlant de la gent, dels fragments socials que mostren aquesta influència d'aquesta actitud intolerant de l'Església. No vull dir
que altres fragments que siguin intolerants o que tinguin altres actituds no els pugui venir d'un altre lloc, no? Però hi ha molt fragment social que jo crec que té una actitud bàsicament intolerant, heredada implícita o explícitament d'aquesta actitud oficial de l'Església que s'ha vist en totes les batalles d'alliberament polític dels últims 40 anys a Espanya. I això és conseqüència del franquisme, simplement. Sílvia, volies dir alguna cosa? Sí, volia fer dos comentaris. Un, en relació amb el tema de les immatriculacions, un dels exemples, potser aquest dels més flagrants, és la immatriculació de la mesquita de Còrdova. Bueno, és que això no s'ho poden apropiar de cap de les maneres i no és fruit de la desamortització. Segur que en la majoria de casos... Però recordem que Carles V col·loca una catedral dins de la mesquita de Còrdova, per tant ja hi eren, diguéssim. No la reclamen com a mesquita, la reclamen com a església catòlica. No anem per aquí, anem per on ens situava en José. I en aquest sentit... No, que has esmentat 2 o 3 vegades el franquisme, com un moment en què processos que segurament eren complicats però que s'havien iniciat es trenquen i hi torna a haver una comunió absoluta entre el poder i... Jo aquí discreparia una mica, perquè jo crec que hi ha un aspecte de l'Església que no podem deixar de banda, que és que l'Església també és un element identitari, en molts casos. Posaré un exemple que tots coneixem, Irlanda. Irlanda, l'Església catòlica, no és només l'Església catòlica, és el que marca la identitat irlandesa davant dels anglesos, que són anglicans. I, per tant, l'Església catòlica o la reivindicació catòlica forma part de la reivindicació nacional irlandesa. En el cas espanyol... A Polònia, l'Església contra el comunisme, o la pròpia Rússia, l'Església ortodoxa davant dels musulmans. Pot ser un element cohesionador... Exacte, identitari. En un context... Clarament identitari. I en el cas espanyol, clar, moltes vegades oblidem que el franquisme no inventa res. El franquisme el que fa és anar a buscar en el passat i sublimar idees que quan ell l'aplica ja són disparatades, però tinguem present que el franquisme agafa com a referent històric els reis catòlics. Els reis catòlics són, primer catòlics, després els expulsors dels musulmans de Granada, la idea de la croada, que és un argument que s'utilitza durant la Guerra Civil, a la qual se la qualifica de croada, per part de la pròpia Església, per cert. La idea d'inquisició, és a dir, pensem que l'estat espanyol o la península ibèrica, la Inquisició dura 400 anys. És que dura el que no dura el lloc d'Europa. I que l'últim mort per la Inquisició a Espanya és el 1827. I per què dura tant aquí? Dura tant perquè la Inquisició no depèn de l'Església, sinó que depèn de l'Estat. I, per tant, l'Estat utilitza la Inquisició com la seva cotilla de control ideològic. Aquí s'arriben... És a dir, per fer-nos una idea, aquí va arribar a estar prohibit fins al segle XIX els llibres de Descartes. El discurs del mètode no es podia llegir, perquè si et llegien et podien empresonar. Per tant, el franquisme el que fa és recull tot això, però recull tot això perquè hi ha una població que porta segles vivint sota un pensament religiós molt opressiu. Aquí no hi ha una gran revolució de pensament com es produirà en altres llocs d'Europa. Però també és cert que el franquisme té un background on anar a buscar aquesta identitat, una gran llibre catòlica, apostòlica i romana, però també és veritat que el franquisme, diguem-ne, intencionalment i voluntàriament, treballa el trencament en una evolució que des dels anys 15-20 havia començat a donar-se a Espanya, que nosaltres no vam tenir, per desgràcia, Revolució Francesa ni altra revolució, però sí que el canvi de segle va començar uns moviments de lliberació, també amb els moviments pedagògics i de l'ensenyament, i això va començar amb el primer, diguem-ne, quart de segle, a fer d'Espanya un país no normal, però que començava a trencar amb aquesta tradició que hereda amb els reis catòlics i sobretot Felip II, que és el gran monarca catòlic, i és aquest inici de normalització espanyola entre principis del segle XX i la República, que és el que voluntàriament trenca el franquisme i causa no només un bloqueig, sinó
una retrogradació en moments anteriors, pràcticament a inicis del segle XX. I això durant 40 anys té conseqüències en dues generacions que fa que encara ara estem visquent d'aquest catolicisme que és encara més antigu que el que es vivia la meva àvia el 1910 o 1915. I en què es veu tot això, Sílvia? És a dir, en quins comportaments socials encara es veu aquesta petjada? Pregunto comportaments socials i potser algun psicòleg també podria dir-nos moltes coses al respecte, no? Bé, en aquest sentit jo crec que sí que la creuada... Perquè han passat 40 anys del franquisme, eh? Sí. Bueno, no... Tants com de franquisme. Exacte. Clar, en aquest sentit, jo recupero una cosa que tu comentaves, que és sobre fins a quin punt és una cosa generalitzada de la població o és una cosa de les elits que tenim imposades o que continuem elegint democràticament, però que continuen, és a dir, posant en dubte el que va ser el trencament també de la transició i fins a quin punt els acords del Concordat van ser fruit de la necessitat de la negociació de les forces que en aquell moment entomaven aquest nou període. Llavors, tenim un context de transició, que és una transició, que hi ha qui diu modèlica, però n'hi ha que ho posen molt en dubte. Aquí ens estàs parlant de l'Església Catòlica com a poder fàctic. Com a poder fàctic, és a dir, clar, comentava la generalització d'aquesta defensa dels valors de l'Església i en qüestions com l'avortament, en realitat les enquestes no ens diuen això, o sigui, la població en general està a favor de mesures de protecció de la llibertat individual, de respecte al cos. En canvi, tenim uns poders fàctics que sí que tenen molta capacitat d'incidir i hem estat a punt de tenir una llei totalment regressiva. Llavors, en aquest sentit, sí que jo em decanto més per aquesta idea de les elits que continuen tenint molta capacitat i molt poder, més que no pas una generalització dels valors catòlics, en aquest cas. Però com expliques tu que polítics que en principi no tenen res que perdre davant una base electoral conservadora o catòlica, com és el PSOE, almenys quan va governar, a part de l'avortament i el divorci, que va ser una cosa molt inicial i molt... Sí. Va ser Zapatero que va fer les bodes, els casaments igualitaris, diguem-ne, per decret, perquè a la que es movia la cosa ja començava a perillar. Com expliques tu que tenint aquesta base social molt més oberta, diguem-ne, els polítics que en principi no es deuen aquest fragment social no siguin capaços d'alguna cosa tan obvi i que han promès tantes vegades com no financiar activitat religiosa coreligiosa i denunciar el concordat. La meva única... Jo no soc sociòleg, soc filòsof, i llavors a mi, clar, l'única explicació que tinc és la filosòfica. Vol dir, bueno, si un partit que en principi la seva extracció social no té aquest perfil i no és capaç de fer això, serà que entre la seva extracció social hi ha bastanta també representació d'aquest fenomen o d'aquesta ideologia, molt més segurament moderada, però no és algo molt fàcil per l'esquerra moderada trencar i tenim exemples dins del govern socialista de catòlics declarats, no? Trencar amb aquesta tradició. I això a mi me fa sospitar que encara que la franja d'edat va baixant, afortunadament, però encara per sobre dels 50 i dels 60 hi ha molta gent, en teoria progressista, en la qual la tradició catòlica li ha marcat molt. Hi ha una anècdota a Itàlia, després de la Segona Guerra Mundial, quan s'instaura la República, doncs l'Església sempre deia que ells no participaven en política i que no es posaven en política. L'única cosa que feien és recomanar que els catòlics votessin a un partit que fos demòcrata i que fos cristià, que era la democràcia cristiana, vull dir, no calia dir res més, no? En el cas espanyol, després de la transició, Tarancón el que fa és prometre també una certa neutralitat de l'Església perquè fa a qüestions partidistes. I aquí, probablement, els partits democristians fracassen estrepitosament l'any 77, no? I no n'hi haurà després. El problema és que, com tu bé deies, hi ha una part de la societat espanyola... Clar, no hem de ser ingenus, l'Església no és només
les parròquies i els mossens i no sé què. Són les escoles, són les empreses, i per tant hi ha tot un... Les parròquies també d'obrers. I a més sí, però a més entitats com l'Opus Dei, els Guerrillers de Crist, la Concapa, etc. Té tota una xarxa que serveixen per facilitar l'ascens social de les persones que en formen part. Aquí no siguem ingenus, és a dir, tenir determinades relacions amb determinades entitats de l'Església t'afavoreix a l'hora de trobar feina, a l'hora d'ascendir la feina, etc. I per tant, clar, això fa que el poder que tenen en els nivells alts de l'administració sigui molt més alt que aquell que teòricament per la seva presència en el conjunt de la societat tindrien. I això no hem d'oblidar-ho, és a dir, i només cal fer una llista de quants membres dels governs, no només el central, els autonòmics, hi ha que tenen vinculacions religioses i ens quedaríem molt parats, perquè en són molts. Igual que a França sempre es parla dels cenarques, els de l'Escola de l'Alta Administració, que és una escola laica, aquí passa el mateix però amb l'Església. Hi ha un seguit hi ha 2 o 3 escoles religioses a Madrid, de les quals han sortit bona part dels polítics que actualment manen a l'Estat, i això és així. Això és molt curiós. Això que dius és molt seri i això es veu molt patentment en la història de la ciència. Perquè fins que la vinculació amb l'Església, en el cas nostre o del nostre entorn a l'Església Catòlica, no ha deixat de ser un element d'ascens social científic, és a dir, un element sense el qual els científics no podia tenir el seu reconeixement social o sociològic, no ha desaparegut la influència de l'Església a la ciència, que afortunadament avui és una qüestió històrica, més o menys amb almenys alguns guetos, però fins des de Giordano Bruno, Galileo, Copèrnic, Darwin, Spinoza, és a dir, fins que el reconeixement amb aquesta tasca intel·lectual, científica, no ha estat independitzat de la teva vinculació amb el poder eclesiàstic, no hi ha hagut ciència independent. Això és brutal, però la ciència independent té menys de 100 anys. I, bueno, perquè ara la revolució última és la més així coneguda, és la física, i llavors la física té ara... abans sí, però ara té poca vinculació ideològica, no? Però en termes de ciència aplicada a la tècnica, per exemple, tota la biotecnologia encara està marcada per una influència de l'Església increïble, no? Tota la polèmica sobre les cèl·lules mare. I això simplement és algo que és inconcebible, que no siguin els científics els que tenen... Llavors, en la mesura en què els científics encara depenen del reconeixement eclesiàstic, jo què sé, per ser reconeguts per les farmacèutiques, per tenir llocs d'investigació emparats en certes universitats catòliques de prestigi, etc., com, bueno, tenim a Espanya, la Universitat de Navarra, que és una de les universitats en coneixement mèdic més prestigioses i molt bona, no? Llavors, aquesta vinculació entre ascens social i presència de l'Església facilitant aquest ascens social es dona molt fortament, inclús en algo que tenia que ser en principi tan a priori separable de la ideologia com és la ciència. I encara avui estem en aquesta discussió. És que un dels grans combats de la societat europea durant els últims 500 anys, i moltes vegades no en som conscients, és justament aquest, el de separar el món religiós del món terrenal, diguem-ho així, a nivell d'això, de coneixement, de pensament, de comportaments, de poder. I clar, pensem que encara en el segle XVIII els reis eren coronats en una església per un representant, per un arquebisbe, i l'emperador pel propi papa, en teoria. D'això fa 200 anys. Jo pregunto, per què l'Església Catòlica, en aquest cas, perquè estem parlant de l'Església Catòlica, però podríem parlar d'altres religions, per què vol exercir aquesta influència? Per què no entén el món d'una altra manera? Per què no llegeix la societat? Clar, pel poder. No, és que tota religió és autoritària, per definició, perquè considera que està en possessió de la veritat. I llavors contra això és molt difícil combat. Suposo que... Evangelització. No, jo crec que sociològicament hi haurà segurament una explicació més tècnica, però la meva explicació, si una mica d'anar per carrer, és evolutiva. Si ens fixem, la Iglésia és la institució més adaptativa dels últims 2.000 anys. Més que qualsevol govern, qualsevol partit polític. És l'única institució que porta 2.000 anys aguantant contra vent i marea amb el poder, contra el poder. Llavors,
quan una espècie, quan una cosa s'adapta tan bé, només pot ser per dues raons. Una, perquè té un gruix de gens, és a dir, una massa elefantiàsica que resisteix els envàs de qualsevol nicho, de qualsevol entorn, i dos, perquè combina això amb una mutació selectiva, és a dir, va canviant, va adequant-se molt intel·ligentment una miqueta on creu que aquí només si fa aquest torn d'imatge pot resistir a l'embate de l'entorn. I per mi l'última manifestació d'això és el papa Francisco. El papa Francisco és l'última adaptació genètica de l'Església, que als moments actuals aquest elefant, aquesta entitat elefantiàsica ja no podia sobreviure a la imatge que tenia, i llavors ha fet una mutació, que és el papa Francisco, que jo no sé fins a quin punt té moltes, diguem-ne, conseqüències pràctiques. Recordem que l'ambaixador francès no va poder anar per homosexual, sembla, no? Era l'única explicació que tenia per no donar-li el plàcet. Llavors jo no vull posar en dubte la seva bona intenció, el que sigui, però sí que és un símptoma d'aquesta combinació, diguem-ne, d'una massa inercial descomunal amb una capacitat d'adaptació mitjançant petits variacions que li està donant un resultat que no hi ha cap altre. I per això és fonamental una jerarquia que no té cap altra institució religiosa al món, ni les religions orientals, ni les religions protestants, ni la religió amb un cap únic a tot el món com l'Església, només hi ha l'Església Catòlica. A Iran hi ha un cap que és iraní, a Pèrsia, a Iraq hi ha un altre, però només hi ha una religió que té un únic representant... I la d'Anglaterra. Però la representació de l'Església d'Anglaterra en aquest sentit me sembla molt menys anecdòtica. Sílvia? Sí. No, en aquest sentit, les tensions dintre de l'Església em consten que són també molt grans per això, entre aquestes diferents maneres d'entendre. És cert que Ratzinger aparentment no té res a veure amb el papa francès, aparentment. Al final la institució el que vol és això, és perdurar, reproduir-se, i al final es donen situacions com aquesta, no? Ara preguntava, com és que l'Església no se n'adona, no se'n retira, no entén el món d'una altra manera, i parlo d'aquesta església i podria parlar de les altres, no? Veient que hi ha una societat que ho vol separar, això. Però ara faig la pregunta inversa, que és de fet el que ens estem plantejant. Per què la permeabilitat de la gent a rebre aquests missatges, a què li afectin, no? Clar, veiem en l'Església Catòlica, en aquest cas, perquè és la més pròpia del nostre entorn, no?, que es pronuncia davant de situacions o davant de determinades problemàtiques socials o realitats socials, etc. Veiem una Església Catòlica que gestiona, com totes les altres religions, el trànsit de la mort. Al final, Àngel, quan em deies, clar, és que és una religió, el que volen és aquí on hi ha el nus, no?, de tot plegat. Sí, de totes maneres no hem d'oblidar una cosa, en part hi ha una certa inèrcia també de pensament que fa que se li reconegui gairebé d'una manera espontània un cert paper. Recordem, quan es va fer el projecte de la Constitució Europea, que finalment va fracassar, que va haver un debat molt fort, perquè es volia col·locar en el preàmbul de la Constitució Europea les arrels cristianes d'Europa. Hi va gent que va dir que no, vull dir que... Va ser una mica més. Van dir gregues o clàssiques i cristianes. Sí, van fer una cosa així, una barreja... després volien posar-hi també les jueves, no sé què, però era fer sortir la qüestió cristiana d'allà enmig. Llavors, això va provocar una polèmica no només aquí, sinó en el conjunt d'Europa. I llavors hi ha una part de la nostra identitat, que ens agradi o no, allò està conformada pel pensament cristià. I quantes tradicions, no? Exacte, el Nadal i moltes de les quals la gent ni tan sols és conscient, com el Sant Joan, per exemple, no? Per tant, clar, això costa... És a dir, desarrelar idees costa molt més, i costums costa molt més que desarrelar econòmicament alguna cosa, no? I, per tant, això costarà moltíssim, perquè, a més, dins la pròpia Església Catòlica, ara el José esmentava el cas del papa Francesc, hem de tenir present que hi va haver un combat teològic, que jo no sé si s'ha resolt o no, entre el que representava el papa Benet, el papa emèrit,
i el que representava el papa Francesc, el papa Benet, allò va arribar a fer una encíclica dient, bueno, a partir d'ara, ser catòlic vol dir, o haurà de voler dir, estar disposat a ser minoritari dins la societat perquè defensem unes idees que no es poden canviar. I el papa Francesc representa just el contrari, el que deies tu, no? I aquest combat hi és també dins de l'Església. I per tant, és lògic que també sigui dins de la societat, no? I moltes vegades no en som massa conscients, però pràcticament qualsevol persona de més de 40 anys ha estat educada dins del cristianisme d'una manera o una altra. I d'això és molt difícil, jo crec que és molt difícil en sortir-se. Però hi ha molta contestació, a més, vull dir que no és que estigui realment tota la societat imbuïda d'aquest pensament, d'aquests valors, hi ha molta contestació. El que passa que la capacitat d'uns agents i d'altres no sempre és la mateixa, no sempre és equiparable. Jo crec que hi ha contestació perquè hi ha aquesta empel cristià. Clar, bueno, perquè hi ha aquest embat, no? Si torna enrere la llei de l'avortament, si es torna a incloure en el currículum educatiu l'assignatura de religió com a avaluable, o sigui, són embats això està clar. Davant els que, evidentment, la ciutadania també s'aixeca. En casos com, per exemple, si el representant a Espanya de l'Església protestant de jo què sé què, es pronuncia contra l'homosexualitat o l'avortament, o contra l'avortament, etc., possiblement no donaria ni per un breu en un diari. Clar, quan fa una autoritat catòlica, sí. Perquè la seva capacitat d'incidència està Jo crec que aquí sí que hi ha contrastada. que distingir molt clarament entre el que és la influència de l'Església Catòlica als mitjans de l'entorn occidental europeu en el que estem i Espanya. O Espanya, o potser Irlanda, o sigui, a països molt concrets. Espanya té mitjans, directament. Bueno, té mitjans i té... De comunicació, que I té són... 40 anys, jo ho sento insistir, però té 40 anys d'entrar bajo palio. O sigui, és que 40 anys d'educació, 8 hores diàries durant 5 dies a la setmana, pares, fills i nets, això canvia una societat. I llavors, és veritat que l'Església Catòlica a nivell, diguem-ne, occidental, per deixar de banda com es mou a Latinoamèrica o Àsia o Àfrica, però almenys a Europa té una dinàmica. Però, malauradament, la dinàmica del catolicisme a Espanya és diferent. I està encara, me sembla a mi, algunes dècades per darrere de l'europea. Hi ha un aspecte que no hauríem d'oblidar, que jo crec que és el gran avantatge de l'Església Catòlica, que abans ho hem esmentat de passada, que és que no és només una institució, és un estat. Sí, clar. I, per tant, té presència a les Nacions Unides, té presència en els organismes internacionals. Per exemple, és conegut el paper boicotejador del Vaticà en els congressos que es fan sobre població, en el qual són sempre els que bloquegen qualsevol mesura a favor del preservatiu, a favor del control de la població, etc. Ells, que són un estat que té una taxa de creixement vegetatiu zero, perquè no neix ningú allà. I té el servei diplomàtic més experimentat de tota la Terra. Exacte. Des de fa 10 segles tenen els millors diplomàtics del món. I té ambaixadors, i per anar, clar, això li dona una capacitat que no té cap altra església al món. Manteniu el 7, tots tres? El 7, en l'escala de l'1 al 10? Moltes gràcies. O el voleu modificar després de la conversa? No, jo mantenc el 7. Jo mantinc Sí, en el... tu... No, ha quedat molt clar, que era distingir. Però confiem que d'aquí 40 anys sigui un 4. Sí, és un 7 declinant, deixem-ho així, sí. Entesos. En tot cas, ens quedem amb aquesta perplexitat que alguns de vosaltres també heu expressat, no? La Sílvia mateix, aquí fa unes setmanes, o mesos ja, vam parlar del fet de viure la mort amb motiu de la presentació d'una proposta del Congrés sobre l'eutanàsia, ara sembla que s'hi tornarà, i les enquestes sobre aquesta qüestió són majoritàriament favorables a regular l'eutanàsia, no? I, en canvi, costa tant, no? I és curiós, no?, aquest contrast entre el que és una societat que en molts àmbits, no?, i en aquest país s'han produït canvis importants, doncs hi ha hagut, i en canvi, no?, com de tant en tant observem que aquest pes és encara molt fort i que s'expressa, abans deia, els mitjans de comunicació que té l'Església Catòlica,
no? 13 Televisió, etc. No? Jo de vegades penso, i curtet, Sí, molt curtet, que estem acabant. Que això és veritat i la presència a la societat real que jo pessimisticament comentant, me sembla que és real, però que a vegades fan falta accions individuals valentes per començar a canviar les coses. Per exemple, el que va fer Zapatero, deixant de banda altres coses, però el que va fer Zapatero en el matrimoni igualitari, allò, si va un tio i ho fa, s'acaba, i ja està. I després de 3 anys, de 4 i de 10, no hi ha qui ho mogui, perquè allò ja és normal. I falten polítics amb aquesta valentia. Molt bé, moltíssimes gràcies a tots tres. A vostès, una cosa que els volia dir. Segurament algú de vostès és creient, és catòlic o se'n considera. Evidentment, nosaltres hem parlat d'aquest tema amb total respecte. L'única cosa que veiem és la necessitat de separar un món de l'altre, no? I per això hem titulat el programa d'avui El pes de l'Església Catòlica. Una altra cosa és que sigui una religió com qualsevol altra, absolutament respectable, només faltaria. En tot cas, per acabar, avui, un tema tan seriós com el que hem tractat, doncs per què no li posem una mica d'humor? Ho farem amb un recull de vinyetes de El Roto, publicades al diari El País, en les quals reflexiona i ens fa reflexionar sobre l'Església i la seva relació amb tots nosaltres, és a dir, amb la societat. Ens retrobem diumenge que ve. Adéu-siau. Molt bé. No sé si ho veurem.